La Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València presenta Contes de Nadal. Hola, soc Clara Castelló i vos llegiré el conte La grossa de Nadal, escrit per Vicent Blasco Ibáñez. Jacint va apurar l'últim glob de cafè que contenia la tassa. Va xuplar furiosament el seu cigar i després va començar a contar-me aquesta història. Imagina't que eres Déu i que concedeixes a un home tot el talent i la fortuna possibles en aquest món. De segur que se n'alegrarà molt, però la seva alegria no serà ni tan sols un reflex pàl·lid del que sentiria si per Nadal es trobara en la butxaca 50.000 duros embolicats en un bitllet de loteria. Cal haver experimentat una sorpresa així per a comprendre el goig que ho sent en trobar-se de sobte 1.000.000 i passar de la categoria de cas perdut a la de milionari. Ai, amic meu! Encara m'aborrone quan recorde el que vaig experimentar en veure que era posseïdor d'una part decimal de la grossa de Nadal. Allò significava tant per a mi com per al nàufrag que, muntat en un tauló, distingís entre la boira la costa propera. Després de l'abstinència, la fartera. Després de les estones freqüents de melancolia, l'alegre existència de l'home que, sent jove, té molts diners. Aquell bitllet premiat se'm representava, escrit en caràcters visibles, com una nova forma de vida. Abandonar definitivament la miserable casa d'hostes, amb aquell catre desbaratat i aquells dinars i sopars bruts i estrambòtics. Renunciar a la vida aventurera i bohèmia. Deixar de viure de gorra. I, sobretot, casar-me amb la meua Gabriela, amb aquell àngel de llum a qui havia d'agrair el fet de posseir aquesta quantitat de diners. Ella m'havia suggerit la idea de comprar el 10è, ara premiat, i els seus molts rosaris resats a la nit en el llit, d'amagat de la mare, devia, sens dubte, els favors de la fortuna tan pròdiga amb mi. Ni per un sol instant se'm va ocórrer oblidar-la en convertir-me en milionari. Ai, amic meu, em vaig dir, Gabriela és una pobra xica que t'ha volgut, sent tu un xic de vida poc exemplar. Res més just que demanar-li la mà ara que eres ric i pots fer-la feliç. I vaig anar corrent a casa de la meua nòvia per a fer-la partícip de la notícia. Va ocórrer el que era d'esperar en conèixer-la juntament amb la meua demanda matrimonial. El desmai de la xiqueta, les llàgrimes de la mare, abraçades del pare i després somriures afectuosos de tots i especialment de Gabriela. Pobra xica, mai de la vida va sentir tanta felicitat com en aquell instant. No crec haver-me sentit mai tan alegre, jo tampoc, i vaja, em falta poc per a plorar quan recorde aquell moment. Al cap de 15 dies ens vam casar, i el nostre casament va ser propi d'un home que té 50.000 duros. Un gran convit, uns brindis espurnejants, uns amorosos epitalamis i borratxeres de xampany. De tot això va haver-hi en la nostra boda. Després, Gabriela i jo partíem el mateix dia cap a París, perquè per a seguir els costums de la moda cal tancar les millors escenes de la lluna de mel en un cotxe de primera. De París passarem a Itàlia, i allà vam estar bastant temps, gastant molt i divertint-nos com jo mai havia pogut imaginar. Quan vam tornar a la nostra pàtria, quin feliç i portentós canvi s'havia esdevingut entre les moltes persones que jo conec.
Tots em tractaven com a un home nou i ningú semblava recordar-se d'aquell xic a qui mesos abans apenes es dignaven a saludar. En això, tal vegada devia influir el nou aspecte que jo presentava. Veritablement, m'havien de trobar desconegut. Abans vestia miserablement, pagava un pupilatge de 8 reals i necessitava valdre'm de 1.000 arcs per a subsistir, mentre que ara disposava de cotxes, seguia les modes i sempre tenia diners gastadors per a satisfer les necessitats dels amics. Vaig comprendre, a més, per unes certes manifestacions, que el meu talent havia experimentat un ràpid desenvolupament sense adonar-me'n. Aquells mateixos periòdics en les redaccions dels quals havia sentit vergonya pidolant la publicació de les meues obres, ara donaven a llum gazetilles pomposes en les quals se'm qualificava de publicista eminent, literat il·lustre i poeta harmoniós. I en els cafès, quan envoltat dels amics amollava alguna bestiesa, tots aplaudien a l'uníson i no faltava qui deia en veu baixa, però procurant que jo el sentira: «Aquest Jacint té un talent sorprenent». En fi, amic meu, que jo era un altre home perquè, sens dubte, la meua personalitat pesava més en l'opinió de la gent amb l'afegit dels meus 50.000 duros, els quals gastava molt de pressa, també t'he de dir. També, Gabriela, havia tingut lloc un canvi transcendental que vaig notar jo només. La meua dona m'estimava, això ho sabia jo amb certesa i ja m'ho havia demostrat durant l'època de quan festejàvem. Però al cap de pocs mesos de casada, el seu afecte es va refredar bastant i va deixar moltes vegades d'ocupar-se de mi per a fixar tota l'atenció en les modes i altres matèries fútils a les quals són tan aficionades les dones. Gabriela, en ser rica, desitjava lluir tant com les seues noves amigues de l'alta societat. I això, juntament amb el fet que aquelles no vivien molt unides als seus cònjuges, feia que la meua dona, per un esperit d'imitació d'allò allunyat de la seva esfera, no fora tan apassionada amb mi com abans. Jo desitjava una vida alegre i plena de comoditats, però lliure de les tiràniques obligacions del gran món. La meua esposa, per contra, estimava l'etiqueta i les ridícules cerimònies socials formaven el seu encant principal. Aquesta diferència d'aficions produïa una lleugera gelor en el nostre tracte i era causa que Gabriela em considerara, allà en l'interior, com un home vast i gens elegant. Jo hauria d'haver previst els resultats d'aquesta diversitat de parers, però, per desgràcia, no hi vaig pensar. I ans al contrari, vaig assentir a totes les peticions que em va fer la meua esposa i vaig celebrar a casa balls i reunions als quals va acudir la florinata de l'elegància. I va succeir que... Però no n'anticipem els successos, com diuen els novel·listes. Quin aspecte tan brillant oferíem a casa a les nits de balls, perquè jo organitzava balls i gastava com un Rothschild, pensant-me que el milió no arribaria mai a esgotar-se. Allò era un remolí de fracs negres i vestits blancs d'encaixos bressolant-se al compàs de les captivadores notes de Strauss. I que bells i confortables eren els meus salons. En aquests havia invertit una gran part de la meva fortuna i tots els recursos de la meva imaginació, que ja saps
que no és gens pobra pel que fa a fantasia. Ma casa la freqüentaven aquelles nits els principals personatges de Madrid, i no era estrany veure-hi els ambaixadors de les principals potències, els títols més apergaminats, en sentit metafòric, i fins i tot, de tant en tant, algun ministre de la corona. Ningú es recordava de la posició que uns anys abans ocupàvem Gabriela i jo, i tots acudien als meus balls, ansiosos per divertir-se tant en el saló com en el bufet. La veritat és que jo era el que menys gaudia en aquestes velades. Els convidats es passejaven per tota la casa, feien el que els venia de gust i no es recordaven de l'amo per a res. Rara era la nit en què no em presentaven 4 o 5 cavallers que després de les salutacions i compliments de costum es ficaven en els salons amb la seguretat de qui xafa terreny propi i ni tan sols es giraven quan jo passava alguna vegada pel costat. Mentrestant, aquest infeliç havia d'anar fent el saltamartí pels rogles de les dames, preguntant als joves si es divertien i tirant flors a les mares, algunes de les quals podien ser les meues iaies. Et dic que allò era tan enutjós per a mi que haguera suprimit 1000 vegades els balls si no haguera sigut per Gabriela, que els tenia com a article de necessitat peremptòria. Ella sí que s'hi divertia. Constantment estava envoltada d'un fum d'adoradors i la infame somreia en escoltar les seues amables tendreses. 1000 vegades vaig estar tentat de m'emprendre a carxots aquells pardals enfadosos, però sempre em detenia pensant que usava frac i que amb aquesta peça i en una sala de ball cal desprendre's d'aquelles preocupacions que se senten quan un és pobre i té cor. Una nit en què el saló principal de ma casa estava enlluernador com mai, que albergava aquell tot Madrid tan sacsat pels gazetillers elegants, vaig anar a dir, no recorde quina cosa a la meua dona, que en aquells instants no es trobava en el ball. Vaig preguntar als criats i no van saber contestar-me, fins que per fi em vaig decidir a buscar-la jo mateix, encaminant-me al seu tocador després de recórrer les estances principals de la casa. Vaig obrir la porta amb la clau mestra que jo tenia i no vaig poder evitar proferir una blasfèmia en veure la meua Gabriela abraçada a un xicot elegant que aquells dies era l'home de moda i el favorit de les dames. La infame aprofitava aquelles hores de confusió per a trobar-se amb l'amant, perquè la resta del dia el passava sempre amb mi. En contemplar aquella escena em va bollir la sang. El meu caràcter fer i indomable va trencar les traves socials que feia temps que l'oprimien i, faltant-me armes, vaig agarrar amb una força colossal una cadira pesada i, sec de furor, vaig començar a pegar colps a tort i a dret. Després, no sé certament el que va succeir. Només recorde que al cap de poc va entrar molta gent al tocador, que em van arrencar la cadira de les mans i que aquells bons senyors es van obstinar a demostrar-me que un home ben educat s'ha de reglamentar els sentiments i venjar-se'n amb tots els requisits que exigeix la bona societat. Vaig nomenar padrins, em van acceptar la invitació i l'amant de la meua dona se'n va retirar descalabrat. L'escàndol va ser complet i tothom va tindre notícies de la meua deshonra, a la qual, benèvolament, van adjudicar el nom de divertida aventura. La llum del dia em va sorprendre assegut en el meu despatx i amb el cap recolzat sobre les mans. Durant les moltes hores que vaig estar en aquesta posició, vaig fer les reflexions següents.
que la falta de la meua dona es devia a l'enlluernament produït per les lluentors d'una esfera a la qual no estava habituada. Que Gabriela i jo haguérem sigut més feliços amb menys diners i una posició modesta. Que ella, tal vegada, no m'haguera entelat l'honor si jo haguera sigut un empleat de poc sou, sense possibilitat de celebrar a casa ballades i tit danson. I que, en conseqüència, la culpa de tot la tenia aquell maleït gran premi que tant havia trastornat la carrera de la meua existència i que m'havia servit de poc, ja que per l'efecte de les festes i altres capritxos de la meua dona, la quantitat de diners havia minvat bastant. El matí era fred i plujós. Malgrat això, jo em trobava darrere les tàpies del cementeri amb una pistola a la mà i amb l'amant de la meua esposa a 25 passes de distància, igualment armat. Anàvem a saber de part de qui estava la raó i per a fer-ho erigíem en tribunal un parell de pistoles. Cèlebres jutges! El duel, gràcies a les meues instigacions i als bons desitjos d'alguns amics, tenia molt de bestial. Els primers trets s'havien de fer a 25 passes de distància i després podíem avançar fins a foradar-nos la pell a boca de canó. Els padrins van fer el senyal i jo, ansiós de donar mort al meu enemic, vaig disparar sense aconseguir el meu objectiu. L'elegant va quedar immòbil, sense que la meua bala li causara cap dany, i després va avançar fins a posar-me en el pit el canó de la pistola. Jo estava desarmat, i com que al mateix temps veia en la cara del meu rival senyals d'hostilitat, només podia sentir por. Les cames em van fluixejar, tenia el front amerat de suor, i considerant que allò era un assassinat en tota regla, l'instint se'm va revoltar i em vaig decidir a llançar-me sobre l'enemic. Però en aquell moment va sonar una detonació espantosa i vaig sentir que la bala em travessava el pit. «Pareu, pareu!», vaig dir quan el meu amic Jacint va arribar a aquest punt de la narració. «Jo no enxuple el dit i no pots fer-me creure que siga possible que algú se salve en un tràngol com el que descrius». «Espera't un poc», va contestar el meu amic, «i et convenceràs de la veracitat de les meues paraules». Apenes va sonar el tir i em vaig sentir la ferida és quan em vaig trobar a la casa d'hostes on habite, assegut davant la meua humil taula. «Com pot ser això?» «Ja saps que jo, segons dieu tots, tinc una imaginació febril i que de continu somie despert, fins i tot quan passege pel carrer. Doncs bé, tot el que t'he relatat no era més que un cúmul de successos creats per la meua fantasia en un moment. Aquell dia era la vespra de la nit de Nadal, és a dir, el dia destinat a contemplar algunes alegries i decepcions infinites. Jo, instigat per la meua nòvia Gabriela, que ja et presentaré algun dia, m'havia fet amb un 10 de bitllet amb l'esperança d'aconseguir amb la loteria el mitjà de casar-me prompte amb ella. Et creuràs que quan la meua patrona em va donar el suplement que contenia els primers números premiats, no vaig tindre gran interès a llegir-los? En aquell moment, fins i tot sentia por per si m'havia tocat la grossa. Imagina't si va ser gran l'efecte que feren en mi les fantasies que havia produït el meu cervell mentre somiava despert. La grossa de Nadal, de Vicent Blasco Ibáñez, podcast de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València.